Amb el bestiari elaborarem el primer pla transversal de gènere de l'agrupació del bestiari precisament. Llavors, què és un pla transversal de gènere, no? Perquè té un nom així com molt tècnic. Què implica? Un pla transversal de gènere és una guia que vol anar més enllà del que és habitualment un pla d'igualtat. Llavors, amb un pla transversal de gènere no únicament anem a assegurar mesures en l'àmbit laboral, sinó que precisament entenent que el bestiari és una agrupació que integra i federa moltes entitats de la cultura popular, doncs volem transformar justament, com deia l'Èlia, la cultura popular, el nivell de participació, volem assegurar que són espais lliures i segurs per a totes les persones. Llavors, aquest pla guia diferents accions entre 3 i 4 anys que es desenvoluparan des de l'agrupació i que afectaran de forma directa o indirecta les diferents entitats. Llavors, això és molt important que es realitzi perquè les entitats de cultura popular són entitats que al final vertebren el teixit associatiu de la nostra societat. No importa si és una entitat més gran o més petita, totes juguen un paper clau en transformar o acceptar discursos que promoguin la igualtat de gènere i la diversitat. Llavors, el Pla Transversal de Gènere el que vol aconseguir és precisament això, transformar a poc la societat.